Sí? Sí? Se'm sent bé? I crec que pel salt de veus no, per això, Sí? Sí, ara. Ara potser millor, Molt bé. Un punt, oi? Tanta feina de preparació, perquè aquí hi ha molta feina de preparació i de fer allò que hem pogut fer, que hem anat cantant cançons, ens han dit poemes, per tant a casa ja tenim el pont allà assegurat, ben assegurat, però és a dir, tanta feina i al final es queda curt, farem algun vídeo, perquè em sembla que els mestres de música ens ho obsequiaran,